Vinga, Lucas, que es fa tard! Que bé, papa! El meu esmorzar favorit! Ideal per nens que tenen una gana bestial! Aquest any... Mira-te-la! Aniràs a la seva festa? Coneixeràs un noi... Lucas, tanca els ulls. Amb un gran secret. Hola! Però què passa? La veritat és que som monstres. Què? Un jove monstre. Això és de la nostra illa, Caldera. La teva àvia Carlota i els altres encara hi són. La teva mare de veritat també era un monstre. Anem-hi, doncs! Una illa plena d'aventures. Caldera? No havia vist mai aquest ciutadà. Això fa molta pudor. Què? Però si justament avui m'he posat desodorant! Idòs. Sóc el Lucas, el teu net. És la teva mare, oi? Hi va haver una explosió! Quan un pla malvat... Hi ha hagut desaparicions. Amenaça la seva nova família... Com ens has pogut fer això? L'heroi ha de deixar sortir. Ets un assassí! Agafeu-lo! El monstre que porta dins. L'illa dels monstres. Bravo! Té de granota, acabat de fer.